El passat dissabte, el CEM La Marbella es va omplir de joves judoques en la segona ronda mini Yalabí del Consell. 180 nens i nenes de 20 entitats diferents van participar, demostrant el seu millor nivell en els combats. A més, es va habilitar una zona lúdica on tothom qui esperava torn o volia hi podia accedir. Un cop més, el nostre patrocinador de judo, Tatami Bac, també va estar present. Des d'aquesta temporada, Tatami Bac ofereix la possibilitat d'unificar la imatge del personal col·laborador de judo, dotant de qualitat tota la competició. Enguany, membres de l'organització i tutors i tutores de joc de la casa llueixen ja les jaquetes tècniques. El Consell Tatami Bac, una relació on amb dues parts treballen per a la promoció del judo escolar. Som una empresa que va néixer fa 7 anys aquí a Barcelona amb la voluntat de fer material personalitzat per totes les entitats i en quantitats petites, perquè tothom ho pugui accedir. I fa un any doncs, hem sentit a parlar del CEP i doncs, de la bona tasca que s'està fent amb el judo. I com que volem desenvolupar i donar un cop de mà al judo infantil i juvenil, ho volíem promocionar, hem dit doncs, que més que la nostra voluntat i el que està fent el CEP, podem fer coses junts. A més, durant la competició, també es va realitzar un sorteig d'una dessuadora tècnica per als entrenadors i entrenadores, gentilesa de Tatami Bac. Però sí que per les propers edicions i les rondes finals també tenim pues, sortejos previstos. Avui, per exemple, hem fet un sorteig d'una dessuadora tècnica per als entrenadors, perquè també les volíem premiar. I doncs en les properes edicions farem també per als nens i potser hi haurà alguna sorpresa pel públic també que ve a assistir cada vegada. Un cop finalitzada la competició, entrega de diplomes per als primers classificats i classificades de cada categoria i pes i repartiment d'obsequis a tota la colla de participants. Però a mans del judo, això no acaba aquí. Anoteu bé les pròximes dates d'aquesta disciplina. 21 de març, tercera ronda i final de les categories Benjamí Infantil i Cadet. A part, i com a novetat d'enguany, el 18 d'abril s'organitza la trobada de minijudo i femení, on es promociona aquesta disciplina per als més petits i, sobretot, per a les més petites. A part del preu de la mútua, la inscripció té un cost de 3 euros, però si vens acompanyat d'una nena, ja sigui amiga, veïna, germana o companya, o el que sigui, el cost de la inscripció es repartirà entre la parella. Una forma de promocionar l'esport femení al Consell.